Hola, molt bona nit. Dijous 15 de setembre del 2022 i ja acabem la jornada en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Barcala es puja al carro i després de que Ximo Puig posara damunt la taula la proposta perquè Alacant fora la seu de l'Agència d'Intel·ligència Artificial, ara proposa fer un front comú. Els ecologistes al·leguen contra l'eixamplament de la carretera junt al Fondó d'Elx. El Consell destina una ajuda de quasi 800.000 euros per rehabilitar el barri de la Sang d'Alcoi i la policia local de Novelda incorpora drons per evitar el robament de raïm, de taula, i el Ministeri de Transició Ecològica ha dit no en setembre al trasbassament per el regadiu de la Conca del Segura. En esports, l'instrucció contra l'Hèrcules avança pel cas Abde. Bé, esports no hi és, però és el que pertoca a aquest club. I obrim el rebost mediterrani i, si no saps què fer de dinar demà, et propose pastit salat de bledes i ceba i l'acompanyarem de Delit, un vinegre monastrell de col·lecció de Finca Collado. I això és tot per avui. Moltes gràcies, bona nit, a descansar.